Aquest campionat, la veritat és que és el campionat més important de la història de la nostra federació. Això doncs, és el reflex del que venim treballant durant molts anys. Estem molt contents i molt feliços perquè no havíem tingut mai una selecció tan professionalitzada. Esportistes que realment s'ho creuen han dit volem jugar amb la selecció catalana perquè creiem que és una oportunitat. Tenim scouts a la grada veient els esportistes, per tant també tenen una oportunitat única doncs, de seguir o el seu desenvolupament professional o de tenir aquesta oportunitat de jugar amb equips professionals. Per tant, Algodoneros ja ens ha fet alguna proposta per algun jugador i sembla ser doncs, que dintre de poc podríem dir que hi ha algun esportista nostre català jugant a la Lliga Mexicana. Podem dir que tenim el Frank i l'Omar, jugadors que aquest any han jugat als Estats Units, a les lligues menors de la Major League Baseball. Per tant, un amb Kansas City i l'altre amb Chicago Cubs. Són jugadors que es van fer aquí, s'han criat aquí i estan en el màxim del nostre esport, que és jugar als Estats Units. Altres jugadors, la veritat és que estan somiant i tenen les possibilitats doncs, de poder-hi arribar. Tot depèn d'ells, però sí que si nosaltres els hi podem donar aquestes oportunitats, la veritat és que ens fa molt feliços de pensar que aquesta selecció catalana, com he dit anteriorment, és la millor que hem tingut a la història, perquè comptem amb jugadors que juguen a la Lliga Italiana, que juguen fora de les nostres fronteres i sobretot jugadors que s'han compromès amb la nostra selecció. Això és molt important per nosaltres perquè era una de les fites que ens havíem marcat com a federació. Quedava lluny, però aquí els tenim. Tenim equips de Mèxic i de Cuba, professionals, que han vingut a jugar contra la nostra selecció i contra l'All-Star d'Espanya. Per tant, podem dir que estem davant d'un moment històric del nostre esport.